dia, què tal? Molt bon dia. Molt bé, gràcies. Molt bé, molt bon dia a tots, gràcies per venir en el que és una compareixença per donar compte d'aquest primer any de govern. Un any que nosaltres volem resumir amb aquest titular: un país en marxa, un país a punt. Un país en marxa en el sentit de que un país que hem reactivat. Hem reactivat en el sentit de tornar a posar en marxa les institucions de la Generalitat i sobretot continuar amb la dinamització econòmica tal i com els últims anys havia fet aquest país, que és mèrit de la societat catalana, i per tant aprofitar, doncs, que aquesta és una economia robusta, és una economia sòlida, que el país marxa, que el país va bé. Però també un país a punt, un país a punt per viure en llibertat, un país a punt per viure davant dels reptes globals que Catalunya, com la resta de països del món, doncs té per davant. I aquest país en marxa, aquest país a punt, aquest país que bull, aquest país pel qual governem, és un país reactivat, és un país d'igualtat i d'equitat, és un país viu, és un país preparat, és un país global i és un país just. La reactivació, és a dir, ens hem trobat, i després ho veurem, amb la necessitat de posar en marxa una altra vegada l'aparell governamental, l'aparell de totes les administracions que depenien de la Generalitat després de l'aturada del 155 i de la pèrdua econòmica que això va suposar pel país, i també, perquè aquest també serà un discurs positiu, un discurs constructiu, un discurs d'agraïment a la societat catalana que ha fet possible que seguim progressant un any més en termes econòmics, en termes de cohesió social, en termes d'avanç i de progrés per tota la societat, com veureu en els índexs que anirem referenciant, de dinamització econòmica, doncs, després de la crisi. També un país d'igualtat i d'equitat, és a dir, un país en què ningú es quedi enrere en la seva capacitat de tirar endavant el seu projecte de vida, allà on vulgui, de tot Catalunya, de les 42 comarques catalanes, i també sigui quina sigui les seves condicions professionals o socials o econòmiques. Aquest és un país que fa, o perdó, aquest és un govern que fa de la igualtat i de l'equitat un dels seus reptes més importants. Això n'hem dit en un altre capítol: un país viu, un país que vol tornar a dialogar amb el territori d'una altra manera, amb les seves comarques. Més del 50% de les comarques catalanes, o justament la meitat de les comarques catalanes, tenen menys de 50.000 habitants. Necessitem un altre model per parlar amb les comarques, un model bilateral, un model que sàpiga en cada comarca quines són les seves necessitats i que busqui anar més enllà del que són a vegades paraules que s'utilitzen massa sovint sense dotar-les de contingut, com són equilibri territorial i sostenibilitat. Ho volem fer real i per això necessitem parlar diferent amb el territori. També ha de ser un país preparat, un país que vol posar el coneixement, la formació, la innovació i el lideratge tecnològic al davant de tot. Catalunya pot liderar també aquesta revolució tecnològica com en el segle XIX i XX va liderar la revolució industrial. Però som també part del món i volem tenir de veu pròpia, i aquests reptes que ara té la humanitat, des de la situació d'emergència climàtica fins a defensar, doncs, la nostra llengua, la nostra cultura, les nostres empreses, la nostra gent, millorar les condicions del planeta, tots, és un repte que necessitem tirar endavant. I finalment, un país just, un país que tracti justament els seus ciutadans, un país que faci de la lluita contra la corrupció un dels seus
estàndards, un país transparent, un país que ensenya les xifres i que en tot moment dona comptes del que va fent. I des d'aquest punt de vista, insisteixo, em sembla molt rellevant les xifres que vostès veuen a sota d'aquestes sis grans conceptes, perquè és exactament el que ha passat en aquest país durant aquest any. I em sembla que són unes xifres de les quals hem de felicitar-nos-en. I insisteixo, cal que la societat catalana se'n feliciti. Se senti orgullós d'haver aconseguit un any més créixer un 2% en el seu PIB, haver baixat 2,6 punts l'atur només en un any, en aquest darrer any, que les persones ocupades també hagin crescut en la mateixa, gairebé en la mateixa proporció, en el mateix punt, 2,7 punts, que seguim creant empreses i que ha augmentat la creació d'empreses en 4,1%, que per sisè any consecutiu creix la producció industrial i sobretot que per vuitè any consecutiu les nostres exportacions continuen sent i batent rècords. Ja gairebé el 70% de les exportacions catalanes són a fora de l'estat espanyol, cada vegada més la globalització ja no és un tòpic sinó que és una realitat. Aquestes són xifres, aquestes són les xifres d'un any del govern de la Generalitat. Insisteixo, són les xifres que ens permeten qualificar aquest any de positiu, que ens permeten veure els anys que venen amb optimisme i que, per tant, aquesta idea de país en marxa, de país dinàmic, de país resilient davant d'un entorn que ho ha tingut tot excepte la normalitat, penso que són punts a destacar. Perquè efectivament venim d'un any lluny de la normalitat. Perdoneu, entenc que vosaltres teniu també aquesta presentació. Us l'han entregat? Ah. Venim del referèndum del 1 d'octubre, el referèndum d'autodeterminació de Catalunya, de la declaració d'independència del 27 d'octubre, de l'aplicació del 155 i per tant del desballestament de les institucions catalanes. Cap país europeu ha passat que un govern i un parlament hagin estat dissolts. Venim de la judicialització de la política. Aquest any va començar, com saben vostès, amb el meu primer govern, que no va poder prendre possessió perquè hi havia consellers presos polítics i exiliats, i es va impedir la constitució d'aquest govern, i acaba avui amb l'acusació de la Fiscalia, l'informe final de l'acusació de la Fiscalia. Em penso que és un relat magnífic del que és la judicialització de la política, quan justament el que hauríem d'estar parlant és de la democratització, de la radicalitat democràtica de la vida pública. Un any en què la repressió ha continuat, és així, ha continuat fins al dia d'avui, només fa falta veure el jutjat 13 les actuacions que porta a terme, o avui mateix, insisteixo, l'escrit de la Fiscalia, que en aquests moments ja ha acabat, em sembla que ara li ha tornat, ha tocat el torn a l'Advocacia de l'Estat, perquè he tingut oportunitat de seguir, si després, si volen, ho podem canviar. Podem comentar, perdó. Un any en què hi ha una sèrie d'obstacles que són permanents en la vida civil, econòmica, catalana, i que són uns obstacles que són un llast vital, importantíssim pel nostre futur, pel futur no només dels votants independentistes, pel futur de tota la ciutadania catalana, dels 7,5 milions de catalans. Obstacles com un dèficit fiscal insostenible per qualsevol país. Aquest 8% de dèficit fiscal és un llast per l'economia catalana que fa que precisament aquestes bones xifres macroeconòmiques en moltes ocasions no puguin traslladar-se a la ciutadania com hauria de ser. Un obstacle com són els deutes de l'Estat, la disposició addicional tercera, els incompliments sobre els Mossos, etc. Tenim tots els deutes de l'Estat pendents. Un dèficit crònic d'inversió en infraestructures. No cal que els recordi les promeses incomplertes del corredor mediterrani o de qualsevol altra de les infraestructures vital, qui està gestionant els ports importants de Barcelona, qui està gestionant l'aeroport. I aquesta setmana justament coneixen l'informe del Col·legi d'Economistes en el que explicava que la inversió territorialitzada per part de l'Estat era del 10% a Catalunya. Tot això són xifres que coneixem i que hem d'explicar i que hem de realment denunciar sempre i avui una vegada més. I sobretot aquesta política de recentralització que és sempre també un estil governi qui governi per part dels governs de Madrid. I com hem aconseguit aquest any per posar el país en marxa, aquest any per fer
que estiguem a punt. En primer lloc, amb una gestió rigorosa. Aquest és el primer govern que en aquest any ha aconseguit complir unes imposicions injustes, vagi d'entrada, però que les hem complert, del dèficit fiscal, de la regla de despesa i del deute públic. I per tant, aquesta estabilitat fiscal que ens ha permès sortir del fla i que ens fa doncs, reclamar que qualsevol altre constrenyiment que tinguem sobre les finances catalanes s'aturi d'una vegada. Ho hem fet també posant, ho vaig dir en el discurs d'investidura, i és així, tenint en compte que les polítiques socials són les polítiques que considerem que són el motor de canvi republicà. Ho ha estat sempre, ho ha estat en la proposta de pressupostos que nosaltres vam elaborar, perquè creiem que justament ve per aquí el canvi republicà, si som capaços d'incidir en la vida de la gent, millorar-la, dotar-les de totes les condicions d'igualtat i per això donar-los aquest volum doncs, en quant a importància. Finalment ho hem fet amb una altra idea que aquest govern ha compartit des del primer moment, que és la idea del diàleg i dels grans consensos. Del diàleg amb el territori, és a dir, tornant a parlar diferent amb el territori. No pot ser que les comarques de Catalunya vegin el govern de la Generalitat com una institució de Barcelona que està allunyada de les seves necessitats. I per tant, com després explicaré, hem iniciat un pla, el Pla Viu, Pla País Viu, en el qual amb tres comarques catalanes, seran fins a 10, iniciarem una nova manera de relacionar-nos. També ha estat uns temps de diàleg constant amb molts sectors, sectors que legítimament reclamaven unes millores de les seves condicions econòmiques. Molts servidors públics ho saben perfectament, les vagues dels bombers, de mestres, de metges, de docents, etc. Insisteixo en que són reivindicacions legítimes i justes i que hem salvat i que hem treballat amb una política de diàleg i de consens amb cada un d'aquests sectors. I les hem pogut anar solucionant en una situació també molt complicada socialment i que ha demostrat un tarannà del govern que jo poso en valor d'abordar la conflictivitat social sempre parlant amb tots els sectors, sempre intentant arribar a acords. I també una política de diàleg amb l'Estat. Una política des del primer moment, vam estendre la mà a l'Estat des del primer moment. Va ser així, vam tenir dues reunions, una reunió a la Moncloa i una reunió a Pedralbes, i van continuar les negociacions. Negociacions que van arribar, com saben vostès, fins al punt de plantejar-nos, l'Estat i nosaltres, com avançar en un diàleg efectiu en el que cada una de les parts defensés d'entrada les seves posicions, és a dir, el govern de la Generalitat, l'exercici del dret de l'autodeterminació, el govern de l'Estat, el que fos, perquè no l'hem arribat a conèixer, amb la figura d'un relator que pogués donar diguem, aquell punt de neutralitat i d'informació suficient, de claredat i de transparència del procés. No? Aquell diàleg no ha estat possible perquè algú es va aixecar de la taula i no vam ser nosaltres. Però vull remarcar doncs, que sempre, des del primer moment, aquesta política de diàleg i de consens ho ha estat com de defensa dels grans consensos de la societat catalana. Totes les enquestes ho diuen, les enquestes del CEO també, hi ha grans consensos que s'ha generat a la societat catalana i aquest govern no pot fer sinó que defensar-los, que un 80% de la ciutadania doni suport a l'exercici del dret a la determinació és un gran consens, que un 80% de la ciutadania consideri que no es pot judicialitzar la política és un altre gran consens, que un 80% de la ciutadania cregui que ja la institució monàrquica no la representa Catalunya és un altre gran consens, són tres grans consensos de país i el govern de la Generalitat està amatent el que representa els consensos que precisament ens cohesionen com a poble. I finalment, tres idees sobre els valors republicans que han orientat aquest govern, que jo no m'he cansat d'anar repetint en totes les intervencions, que són la de la llibertat, cultura i talent. Penso que en cada un dels departaments, i si em permeten també des del punt de vista de la gestió global del govern, han estat els eixos orientadors de totes les nostres polítiques. Següent. Però aquelles xifres que els deia abans, aquelles xifres d'un any, de l'any del govern que portem,
penso que val la pena si les mirem també amb una certa perspectiva. Perspectiva, doncs, de ja gairebé 9 anys, des del 2010, en algunes ocasions, perquè ens permeten veure el cicle en el qual Catalunya entra enmig de la crisi, que arriba el 2013, per exemple, a moments realment d'extrema gravetat, on tenim les xifres d'atur pràcticament el 24% a Catalunya, i que aquests indicadors penso que donen una imatge també molt fidel del que ha passat a Catalunya els últims anys. Si em permeten, primer, en el que fa referència a l'evolució del PIB, hem portat durant 6 anys un creixement ininterromput del PIB, normalment sempre per sobre del que ha estat el creixement de la mitjana de la Unió Europea, i també aquest darrer any. Penso que és rellevant que això ho posem de manifest. Hem, com he dit abans, i aquí es veu la trajectòria des d'on veníem el 2010 fins als 71.624 milions d'euros amb els que tanquem l'exercici de l'any 2018, per vuitè any consecutiu les nostres exportacions han anat creixent, i aquest també és un factor molt important de dinamització econòmica. La inversió estrangera, que hem agrupat en quinquenis perquè és la manera de veure-ho, perquè com saben, depenent dels anys, pots tenir anys en què perquè senzillament les inversions s'hagin acumulat els darrers trimestres, doncs tingui una sobtada pujada i altres anys doncs es vegin així descompensades, però si ho veiem per quinquenis, veiem claríssimament com ha anat creixent aquesta inversió estrangera fins a arribar als 4.600 milions d'euros, i per tant com creix un 45% respecte al quinquenni anterior. Una dada per mi rellevantíssima, que és la de la reducció de l'atur. Només pensem que l'any 2013 estàvem al 23,1% de la xifra d'aturats. El 18 acabem amb l'11,5% de xifra d'aturats. Per cert, gairebé 4 punts per sota de lo que és la xifra d'atur a l'Estat espanyol. I aquesta tendència continua. I les perspectives són que acabem aquest 2019 amb una xifra d'atur del 9,6%, la qual cosa ens torna a situar en els millors anys de creixement econòmic del 2007-2008. Respecte al nombre d'empreses, un dels mites i un dels potser temes que més rius de tinta ha fet córrer els últims mesos, doncs seguim creixent en nombre d'empreses a Catalunya, fins a les 630.020 empreses, i penso que tal com també el Col·legi d'Economistes recordava aquesta setmana i com informes molt solvents han aparegut a la premsa sovint sobre aquest tema, després si volen també podem tenir l'oportunitat de parlar-ne sobre certes informacions que deliberadament pretenien presentar un panorama de crisi a Catalunya que feia mal a les possibilitats de creixement de Catalunya, quan les xifres demostren absolutament tot el contrari. I tal com els he dit abans, per primera vegada aquest govern compleix amb els tres requisits que se'ls injustament havien contemplat per part del govern central fins a arribar a aquesta reducció del dèficit tan important d'almenys 0,44%. Un esforç extraordinari, un esforç que va fer el govern Puigdemont i que ha continuat en aquest govern i que jo també penso que val la pena que posem en perspectiva i posem en valor. Penso que aquests sis indicadors els demostren aquesta primera idea que jo els volia traslladar, del país en marxa, d'un país que ha sabut fer front a la crisi econòmica amb més dinamització, amb més exportació, reduint l'atur, creant ocupació, i que per tant podem sentir-nos molt, molt, molt orgullosos. La ciutadania, les empreses, els sindicats, els agents socials, el tercer sector, tothom que ha aconseguit que aquestes xifres siguin una realitat. Següent. I ara entraríem a valorar, a vostès després se'ls entregarà també un document que ha sigut el que hem discutit en el govern de la Generalitat amb més de 260 mesures. Jo aquí doncs n'explicaré una seixantena, i si d'aquestes 60 penso per
per fer diguem, aquesta presentació doncs amb un cert ritme, intentaré centrar-me en les que considero més important per donar uns petits flaixos. Després, evidentment, si volen més informació, estic a la seva disposició. Penso que queda clar la idea de restaurar les institucions des de les delegacions de l'estranger i el Diplocat a tot el que suposa posar en marxa una altra vegada una administració de la Generalitat que ja vam estimar per part del comissariat sobre l'article 155, els greus prejudicis que ha tingut sobre l'economia catalana, que hem xifrat en més de 1.800 milions d'euros de pèrdues. I encara el Col·legi d'Economistes encara aporta noves xifres que probablement encara augmentin aquest import, no? Això sembla fàcil de dir, però és molt difícil de fer. Per tant, 6 mesos de paràlisi administrativa i ha suposat doncs, un esforç immens. Ens vam trobar piles de subvencions que no s'havien tramitat. Ha suposat per l'administració de la Generalitat un esforç realment ingent tornar a agafar el ritme que aquest país estava acostumat i la resposta que els nostres ciutadans mereixen i exigeixen. I també, si em permeten, aquí voldria fer un agraïment a tots els servidors públics de la Generalitat que tant durant el 155 doncs, van mantenir les institucions com després l'esforç suplementari que han hagut de fer per recuperar doncs, el pols del govern. També ha quedat clar abans els 3 objectius que nosaltres ens havíem marcat i que hem complert, de dèficit, de deute i de regla de despesa. Penso que és important també destacar que una sèrie de problemes que s'havien anat cronificant al llarg d'aquests anys, arran de les retallades que es van haver d'impulsar en els pressupostos de la Generalitat, penso que és important també posar de manifest el que ha significat, l'esforç que ha significat de consens, de diàleg, de treballar amb els sindicats, amb els nostres servidors públics, no només per retornar les pagues extres dels treballadors, sinó també per començar a abordar reptes que teníem, evidentment, en un punt de congelació absolutament insostenible. Durant els últims 6 anys no s'havia fet cap convocatòria de bombers, cap, ni una. Nosaltres hem impulsat aquest any 500 noves places de bombers, hem tancat un acord salarial amb ells, destinem 90 milions d'euros a noves instal·lacions a nous vehicles, compra de nous vehicles pels bombers, i estem tirant endavant una sèrie de reformes, una sèrie de parcs de bombers, el de Figueres, el de Girona, etc, etc. Això ha anat passant en molts sectors, la nova promoció de docents, quan vam arribar a l'acord també amb els metges i els 100 milions d'euros que va suposar doncs, per poder arribar a un acord també que satisfés les seves reivindicacions. Insisteixo, totes elles, reivindicacions justes, legítimes, i aquest país té els recursos per atendre-les. Té els recursos i genera els recursos per atendre-les. Però ens trobem amb el llast insuportable del dèficit fiscal i de no poder traslladar molt sovint aquesta bonança econòmica a la ciutadania, als nostres servidors. Hem posat també en marxa el Consell Assessor per l'Impuls del Fòrum Cívic i Social per al Debat Constituent, aquell consell que presideix Lluís Llach, amb 15 persones de tarannàs ideològics molt diferents, que durant tot aquest temps ha estat treballant en com organitzarà el que serà el debat del procés constituent, i ha celebrat desenes i desenes de reunions arreu del territori amb entitats civils, amb entitats econòmiques, etcètera, etcètera. Acaba una etapa del fòrum. En els propers dies el Lluís Llach doncs, farà una roda de premsa per explicar-los tot el treball que s'ha fet fins ara i el que comença a partir d'ara, en el que la societat civil agafa l'empenta i comencen els debats del procés constituent. Penso que també és important, perquè ens sentim hereus naturalment del govern del president Puigdemont i del vicepresident Junqueras, doncs que acords que teníem com el Pacte Nacional per a la Indústria puguem ja dir que hem assolit el 87% del seu compliment, o que hàgim executat doncs, en termes de pressupost econòmic 796 milions d'euros. Els he parlat abans de l'estratègia de la lluita contra la corrupció i d'enfortiment de la integritat pública, que hem de posar també al costat del que són els valors republicans, d'ètica pública també i de servei.
I avui, justament, el govern també ha aprovat una comunicació sobre l'estat en el que es trobaven les lleis socials suspeses pel Tribunal Constitucional. Penso que és important que ens aturem aquí, perquè aquest era un dels compromisos del govern. I els puc explicar, doncs, que hem estat treballant, com saben, durant tot aquest temps, en tres línies. Primer, en primer lloc, la retirada de recursos per part del govern espanyol. En segon lloc, una llei òmnibus per al restabliment dels continguts afectats per la suspensió del Tribunal Constitucional en els casos que hi hagués resolució del Tribunal. I, finalment, amb unes noves iniciatives legislatives i esmenes en el tràmit parlamentari de les noves lleis. Hem acordat recentment, les setmanes passades, amb els dos grups que donen suport al govern, agilitzar el procés de tramitació i aprovació de les lleis que estan en fase parlamentària per donar compliment, doncs, a aquests compromisos adquirits. Com tenim les lleis suspeses pel Tribunal Constitucional? Quina és la foto actual? Bé, dues lleis estan en espera de la sentència del Tribunal Constitucional per saber on cal actuar o quins articles caldria recuperar. Nosaltres, evidentment, partim de que aquelles lleis són correctes, aquelles lleis van ser aprovades per majoria absoluta del Parlament de Catalunya i, per tant, hem d'esperar un pronunciament positiu del Tribunal Constitucional, però aquestes dues lleis són la d'Agència Catalana de Protecció Social i la del Canvi Climàtic. Tenim quatre lleis en tramitació parlamentària, algunes a través de la llei òmnibus i altres aprofitant altres iniciatives legislatives en les quals introduirem les esmenes necessàries, doncs, per poder aprovar-les, que són les d'igualtat efectiva de dones i homes, les associacions de consumidors de cànnabis, la de comerç, serveis i fires i la de la presidència de la Generalitat, que està incorporat al pla normatiu 2019-2020. I tenim vuit lleis recuperades, que són la d'universalització de l'assistència sanitària, la del llibre sisè del Codi Civil de Catalunya relatiu a les obligacions dels contractes, les mesures urgents per a l'ordenació de serveis de transports de viatgers amb vehicles de fins a 9 places, la d'emergència en l'àmbit de l'habitatge i la pobresa energètica, la protecció del dret a l'habitatge, a les persones en risc d'exclusió residencial, la creació i regulació d'impostos sobre grans establiments comercials, la de les voluntats digitals i de la modificació dels llibres segons i quart del Codi Civil de Catalunya i l'Agència de Ciberseguretat de Catalunya. Aquesta, doncs, és la situació de les lleis suspeses que, com podeu veure, segueix el seu curs per una recuperació satisfactòria. També remarcaria en aquest apartat del País Reactivat que l'Institut Català de Finances, que avui també hem aprovat els comptes de l'exercici 2018, ha finançat més de 1.500 empreses per 600 milions d'euros, el 96% de les quals emprenedores i pimes. Estem molt satisfets d'aquest exercici de l'Institut Català de Finances, que ha resultat, a més, amb un resultat positiu que s'aplicarà a reserves. I, finalment, hem recuperat la capacitat normativa, hem aprovat el govern, i ara segueix el seu curs parlamentari, però el govern ja l'ha aprovat, 24 normes amb rang de llei, 7 projectes de llei, i 17 decrets lleis i 11 memòries preliminars. Molt bé, la següent gran bloc fa referència al País Viu. Aquesta idea, doncs, de donar i omplir les comarques de vida i d'oportunitats per a tothom a la recerca d'aquest anhel sempre que tots els governs s'imposen de l'equilibri territorial i la sostenibilitat. Jo, coneixeu que he anat amunt i avall del país durant aquest any, des dels Pirineus a la Terra Alta, al Bages o a l'Alt Empordà, i res no em dol més que quan visites alguna d'aquestes comarques i et diuen que pateixen un procés de despoblament o de que un aparellador tècnic ha hagut de marxar perquè la connexió d'internet no li funcionava. Això com a país no ens ho podem permetre. Insisteixo en que tothom ha de ser capaç de poder viure allà on vulgui tirar endavant el seu projecte de vida i professional i amb total suport per part de l'administració. Per tant, comencem aquesta estratègia, és el primer punt, aquesta estratègia de dinamització local, de país d'oportunitats, de país viu, en el que volem establir una nova cultura de relació amb les comarques. La primera, començarem amb tres comarques, el Pallars Sobirà, l'Alt Urgell i la Terra Alta. L'objectiu és fins a 10 comarques aplicar aquest programa específic en el que analitzarem
amb les autoritats polítiques, però també amb agents civils, socials i culturals, quins són els reptes d'aquella comarca. La primera reunió es farà al Palau de la Generalitat, la segona i constituent es farà a les comarques. Ha de ser justament la gent que viu al territori la que ens expliqui quins són els seus problemes, quins són els seus reptes, en què els podem ajudar, quines són les demandes que fan a la Generalitat de Catalunya. D'alguna manera relacionat amb aquesta idea d'aquesta estratègia de dinamització del país d'oportunitats, del país viu, hi ha també el nou PUOSC, el Pla Únic d'Obres i Serveis 2020-2024, que també és, si em permeteu, un altre repte que hem aconseguit tirar endavant. Des de l'any 2012 no era possible, doncs, de poder tirar endavant un projecte com el PUOSC, i ens era molt reclamat per molts ajuntaments del país. L'hem dotat de 250 milions d'euros i ens permetrà, per tots aquells municipis, doncs, tirar endavant tota una sèrie de demandes en infraestructures, en serveis, que ells, doncs, ens puguin demanar. Insisteixo en la importància d'aquest instrument, que sobretot petits municipis ens reclamaven i que malauradament des del 2012 era impossible de tirar endavant. Es va aprovar fa recentment el suport i desplegament de la Llei d'Espais Agràries per assegurar la capacitat productiva del camp i posar en producció terres en desús. Però per nosaltres aquesta idea de país viu no només és millors infraestructures, millors hospitals, millors educacions, sinó també millors comunicacions. Comunicacions terrestres, comunicacions ferroviàries, però també comunicacions digitals. I d'aquí que també un de les puntes de llança del govern que no podíem fer sols i que per tant vam acordar amb les quatre diputacions un pla per poder tirar endavant el desplegament de fibra òptica per tot el país, amb compromisos molt concrets, i destinarem 40 milions d'euros amb la idea de connectar totes les capitals de comarques el 2020 i tots els municipis el 2023. Aquest ha de ser un país en marxa i en xarxa, si em permeten, que permeti que des de qualsevol punt de Catalunya, insisteixo, puguis tirar endavant els reptes que tu et vulguis marcar. Sempre poso com a exemple els arquitectes Premi Pritzker d'Olot, els RCR, i la importància que tingui que sigui des d'Olot, justament des d'on facin el seu treball. Aquest és el país sostenible, aquest és el país on hi ha un equilibri territorial. I per tant, aquí la fibra òptica hi juga un paper essencial, i molt sovint, anant amunt i avall del país, és justament el que més et reclamen. Dius, no? Miri, escolti'm, d'escoles, d'hospitals, doncs estem prou bé. El que necessitem ara és que la fibra òptica, que les connexions amb internet ens arribin en condicions. En aquest sentit també, i si no hauríem pogut complir els compromisos, saben que el vicepresident ho va informar fa unes setmanes, hem reduït el deute amb els ens locals més d'un 90% en 4 anys, en el que ha sigut aquesta política de màxim rigor a les finances catalanes. També destinarem més de 400 milions d'euros per a la conservació i manteniment de carreteres o altres programes que tenen aquí en aquest document i que ara no m'extenc, sobretot aquest tema dels joves agricultors. Jo estic especialment preocupat pels joves pagesos del país que puguin, doncs, tirar endavant les seves explotacions, i per tant anem a ajudar-los amb aquest paquet de gairebé 10 milions d'euros, com també per un sector vital per l'economia catalana, un pla de màrqueting turístic i un pla estratègic de turisme que vol, doncs, augmentar, lògicament, allà on tenim algunes mancances. Arribar al 37% de turistes que ens visitin fora de temporada alta i el 10% de turistes allotjats fora del litoral. També hem aprovat l'estratègia marítima de Catalunya 2030, entre molts altres temes, però aquests són els nou que avui volia jo d'alguna manera remarcar en aquesta roda de premsa. El següent tema és el país preparat. Per país preparat, que és una de les lligues on Catalunya es juga el seu futur i que crec que l'hem jugat molt bé, insisteixo, vam ser capaços, un país sense matèries primeres, de liderar la revolució industrial als segles XIX i XX, hem de ser capaços també ara de liderar la revolució tecnològica. I les notícies són bones. Aquest torna a ser un país preparat
preparat i en marxa per assolir aquest repte i per situar Catalunya en aquell pol de coneixement, de formació, d'innovació i de lideratge del canvi tecnològic que ve. En aquest sentit, saben que es va impulsar el Pacte Nacional per la Societat de Coneixement, que pretén, sobretot, estrènyer els lligams que ens han de fer avançar decisivament en aquest repte, que són empreses, centres de recerca i universitats. Aquest és el triangle amb el qual s'ha de basar aquest Pacte Nacional per la Societat de Coneixement i els que ens pot permetre fer aquest impuls i situar-nos com un dels països capdavanters en la revolució indústria, en la revolució tecnològica, perdó. Des d'aquest punt de vista, nosaltres també hem aprovat l'estratègia 5G de Catalunya o el programa STEMCAT per potenciar l'interès de l'alumnat vers les ciències, la tecnologia, l'enginyeria, les matemàtiques, la llei de transició energètica o l'estratègia digital de Catalunya. Jo voldria també referir-me a dos temes en aquest bloc, per mi també essencials, que és el tema de la formació professional, perquè aquest país preparat necessita d'una bona formació professional. També en les meves visites a les empreses és un dels sempre dels comentaris que surten sempre. És a dir, escolti, miri, nosaltres respecte a tècnics superiors, llicenciats superiors, estem bé, però el que necessitem són tècnics mitjans, tècnics qualificats, necessitem formació professional. I aquí el govern està desplegant aquesta llei de formació i qualificació professional, constituint una comissió rectora, i que ja comença a tenir, també, si em permeten, algunes concrecions molt, molt pràctiques. Una de les quals, i jo crec que com a govern de la Generalitat cal que ens excusem per no haver estat capaços d'haver posat en funcionament un centre tan important com el Centre de Formació Professional per l'Automoció de Martorell, que teníem fet i que malauradament no havíem pogut posar en marxa, doncs ja està, ens hem sigut capaços de posar d'acord, de tenir un model de governança plural i pràcticament inèdit en el país, amb la implicació de molts sectors, però perquè sigui un centre de referència de formació integrada per un sector tan vital per Catalunya com és l'automoció. Penseu que més de 1.500 estudiants passaran cada dia per aquest centre de formació professional a Martorell per donar una rellevància, doncs, del que pot significar en un centre que em sembla que la setmana que ve surt a licitació i que s'adjudicarà, doncs, tornant de vacances. I finalment una menció, dos mencions si voleu, que també d'alguna manera i més àmpliament podríem fer referència a el que és un altre dels motors econòmics del país, que és la Fira de Barcelona, sense cap mena de dubtes. Sabeu que tenim el Mobile, que el tenim fins a l'any 2023. Aquest ha estat també el millor any del Mobile, amb més de 100.000 visitants i amb un èxit espectacular, si voleu, també de retorn de reputació de Barcelona i de Catalunya com país capdavanter amb el tema de la telefonia mòbil. Però és que també hem guanyat una altra fira importantíssima, que és la Integrated System Europe, la fira que fins ara se celebrava a Amsterdam sobre vídeos i que a partir de l'any 21 se celebrarà a Barcelona i que és un altre dels referents que pràcticament ens situa al mateix nivell del Mobile. També s'espera la visita de més de 100.000 visitants amb un impacte econòmic de 400 milions. Recordem que el Mobile ha suposat un impacte de 470 milions d'euros pel país, I per tant, tot el que sigui avançar en aquesta línia de situar Catalunya al capdavant del món de les tecnologies tindrà el govern de la Generalitat al seu costat, i el Departament de Polítiques Digitals o el Departament d'Empreses empenyent-hi. Em sembla que això és molt important. També hi ha en aquesta transparència unes dades que poden ser interessants, com ja haver assolit la posició en el cinquè lloc com a hub tecnològic europeu o de que el 88% de les llars catalanes comptin amb internet. Passaríem al següent bloc, que seria el del país global. Tenir veu pròpia en un moment com aquest al món és essencial, davant dels reptes que venen, davant dels canvis globals, on tothom està cridat a participar, i ho estem veient
amb el que és aquest exemple dels joves de tot el món manifestant-se per la situació d'emergència climàtica. Per això hem posat aquí petits i grans, perquè és responsabilitat de tots millorar les condicions del planeta. I aquí hi ha un repte que tots els governs del món han d'encarar, que és el de l'Agenda 2030. I nosaltres estem tirant-lo endavant amb una sèrie ja d'objectius que ens hem marcat i que seguirem doncs, a nivell interdepartamental tirant endavant. També és important, i avui també el conseller d'Exteriors ha fet una presentació, com va fer fa unes setmanes també la consellera d'Empresa, sobre el tema del Brexit. És important que Catalunya estigui alerta sobre les conseqüències que puguin esdevenir-se'n. Per tant, hem obert aquesta finestreta Brexit per assessorar les empreses catalanes davant de tot el que pugui passar, per veure els riscos, minimitzar impactes i, al contrari, maximitzar oportunitats. Juntament amb això, la labor que fan les oficines d'acció arreu del món són essencials. Totes les empreses que han tingut oportunitat de passar per algun dels programes d'acció sol ser una de les tasques més ben valorades doncs de tots els serveis que oferim a les empreses catalanes, tant per lo que és l'exportació dels seus productes com també empreses estrangeres que vulguin invertir a Catalunya. Sabeu també que en alguns casos, tant al Silicon Valley com a Seul, hem canviat l'orientació de les oficines d'acció per un Catalonia Exponential, que el que pretén també és enriquir, sobretot en aquesta via de nous models de tecnologia i dels canvis tecnològics que venen, enriquir les oportunitats que donem a les empreses. Catalunya Port Segur, la nostra participació en festivals també de cultura com la Bienal de Venècia, la Fira del Llibre de Buenos Aires o ara mateix un cicle d'exposicions d'art català al Japó o de l'Orquestra Ciutat de Barcelona que actuarà també el mes de juliol al Japó, el compromís amb els quatre motors per Europa, etc, etc. Jo també, al costat de tots aquests reptes que tenim com a país global i en el qual, insisteixo, des de les delegacions catalanes a l'exterior, des del Diplocat, des de les oficines d'acció, des de totes aquestes estratègies de captació de les inversions que a més ens venen reconegudes també per segon any consecutiu per part del Financial Times com la zona de la regió sud d'Europa amb més interès doncs, per invertir, penso i voldria posar valor justament al Pla Director de Cooperació per al Desenvolupament. És a dir, aquest país no s'oblida també de la responsabilitat que té versus altres països que necessiten del nostre ajut i del nostre suport. I per tant, tenim aquest Pla Director de Cooperació que vol recuperar l'objectiu d'arribar al 0,7% i que ha augmentat en 20 milions d'euros la seva dotació. Següent. En aquest altre bloc, que ja és el penúltim de país d'igualtat i d'equitat, és important també tenir en compte les polítiques de suport a les famílies, les polítiques d'ocupació, les polítiques d'educació, és a dir, totes aquelles polítiques socials que realment ens han de permetre que aquest sigui un país on tothom tingui les mateixes oportunitats. I per tant, és una gran satisfacció poder dir que dotem de 700 milions d'euros a un pla interdepartamental de suport a les famílies 2019-2021, que destinarem 920 milions d'euros a polítiques d'ocupació, que tenim en marxa 37 actuacions de millora en equipaments escolars per 152 milions d'euros, que també recentment també va ser informat aquests més de 30 milions d'euros addicionals fins al 2022 per renovar 382 CAPs del país, a part dels 100 milions d'euros addicionals per l'atenció primària i millorar les condicions de vida dels professionals, que va ser part de l'acord al qual vam arribar amb els personals de salut del país, o els 300 nous professionals per atendre millor l'alumnat en el marc del desplegament del decret d'educació inclusiva, que cal sumar a totes les noves convocatòries, aquells ja 5.000, 6.000 nous servidors públics, mestres, metges, infermers, bombers, mossos, que són en definitiva la gent que ens permet a nosaltres, que tenen cura de nosaltres i que ens permet que nosaltres puguem fer la nostra feina. També em sembla important remarcar
tant els programes de focalització en el tema de salut de les dones, com el protocol de seguretat contra les violències sexuals en entorns d'ocis, o l'Observatori de la Justícia en Violència Masclista. I passaríem a l'últim, al País Just. Per tant, penso que aquest és un contracte que ha de tenir l'administració del govern del país amb els seus ciutadans, un tracte just pels ciutadans, que acaba revertint en aquesta igualtat d'oportunitats. En aquest sentit, i com el conseller Bargalló ja va tenir ocasió d'explicar-los, el pacte contra la segregació escolar és una de les mesures importants, o totes les polítiques d'habitatge que ha endegat aquest govern, tant els 138 milions que destinem a les polítiques socials d'habitatge per més que l'any 2017, com també, si em permeten, el decret que va aprovar el govern de limitació dels preus de lloguer. Quan veus que els preus de lloguers a Barcelona, per exemple, han pujat un 35% els últims 4 anys, doncs és evident que el govern ha de prendre algun tipus de mesura. Nosaltres hem aprovat aquest decret, consensuat entre les conselleries de Territori i la Conselleria de Justícia, i per tant, allà on barris i ciutats no es pugui acreditar una manca d'habitatge assequible, aquest decret penso que pot tenir una gran rellevància. També ho és el Pacte Nacional per a les Persones amb Discapacitat. Saben que hi ha uns estàndards de les Nacions Unides. Si aquest país vol ser un capdavanter, podem ser capdavanters en tot, però no seríem justos amb nosaltres mateixos si deixéssim enrere les persones més vulnerables. Ells també han de tenir les mateixes oportunitats. I aquí tenim un deure amb les persones amb discapacitat, un deure que ha fet que tot el sector ens hàgim reunit, ens hàgim posat ja les bases perquè ara, el 20 de juny, després d'uns mesos de treball, puguem ja fer una diagnosi de com està Catalunya respecte al tracte amb les persones amb discapacitat, on són els reptes, on són els gaps que tenim per adequar-nos a la normativa de les Nacions Unides. És un estudi que crec, m'han assegurat, no s'ha fet en cap altre lloc, no de l'Estat, sinó d'Europa. Per tant, ens situarà en una perspectiva molt àmplia de saber quines són realment aquelles dificultats que encara tenen les persones amb discapacitat al nostre país. Per tant, a partir d'aquí, ser capaços de posar els instruments per solucionar-ho. També tots els temes de les mesures de suport a les persones que treballen en cures de la llar i de les persones, de fomentar la mediació en conflictes familiars, tot el que ha suposat els joves migrants, l'esforç immens que ha fet aquest país davant dels joves migrants, en els quals hem creat 3.600 places en 150 centres, un centre d'atenció immediata, hem triplicat l'esforç econòmic en 2 anys, s'ha multiplicat per 10 les persones, joves migrants, que han arribat a Catalunya en aquests últims temps. És, penso, un repte col·lectiu colossal d'aquesta societat, el que tenim respecte als joves migrants que arriben a Catalunya, i és un repte que afecta a tots, a l'administració per descomptat, però a tota la societat en general. I finalment voldria també prestar uns segons el focus al que era el pla de fosses i el programa d'identificació genètica. Tots les polítiques de memòria penso que són importantíssimes, però de tots ells, i si avui només podem parlar-ne d'un, permeteu-me que almenys que sigui un flash sobre el pla de fosses, que també la consellera de Justícia doncs, va tenir oportunitat d'explicar fa unes setmanes, els que hem obert ja 17 fosses, hem aconseguit identificar ja gent desapareguda que estaven malauradament doncs, en aquelles fosses. Penso que és importantíssima, penso que les polítiques de memòria no tenen sentit si no es fa justícia i si no es reparen, i que per tant en un tema com aquest, iniciat a més pel conseller Raül Romeva, el qual penso que vull recordar especialment i vull agrair que impulsés amb tota la determinació doncs, un pla que ens ha permès ja aquestes 17 fosses obertes i que ens ha de permetre, doncs, insisteixo, reparar
el que és la desmemòria que aquest país malauradament ha viscut. I ara sí, amb l'última transparència, si recorden aquesta anella de cercles, quan vaig explicar el programa de govern la primera vegada, ens vam basar molt en aquests conceptes, que d'alguna manera són els valors que sustenten el pla de govern i que continuen sustentant, i senzillament tornar, si em permeten, a recordar com havia començat. És a dir, tota aquesta feina, i aprofito en aquest moment, evidentment, per agrair a tots els consellers i conselleres, els que ja són ara en el govern i que m'han acompanyat des del començament, els que han substituït altres consellers i conselleres, i els consellers i conselleres que han marxat del govern, doncs, per tirar endavant altres reptes personals i polítics, agrair-los amb ells sempre la seva col·laboració, la seva fidelitat, i penso que un ambient de treball molt positiu i molt propositiu. Jo, que era la primera vegada que presidia un govern de la Generalitat, doncs m'he trobat amb uns consellers i conselleres en els quals sempre m'he sentit recolzat, i per tant aprofito ara també per explicar-los. És evident que tota aquesta obra de govern no es podria haver fet sense ells, sense els seus secretaris generals, sense els seus directors generals i sense tot el servidors públics de la Generalitat. Però insistir en aquells quatre idees que també deia al començament, una mica que volia marcar aquell inici de la presentació d'aquest país en marxa i aquest país a punt, i que ho estem fent amb diàleg, torno a insistir, amb el territori, amb l'Estat, amb tots els sectors, amb totes, i amb totes les persones que creguin que volen suggerir-nos, potser explicar-nos o demanar-nos que avancem cap a un determinat nou reptes. La Generalitat estarà sempre amatent a escoltar els reptes que se li plantegin. Tornar a dir que els pressupostos socials com a motor del canvi republicà, i en aquest sentit nosaltres, a l'espera de com s'acabin formalitzant, doncs també tot aquest... hem tancat un cicle electoral, però certament ara venen un cicle postelectoral, doncs, d'aliances i de pactes. Esperem a veure com acaben tancant-se aquests pactes per plantejar-nos tornar a iniciar la negociació dels pressupostos i veure si és possible que ara sí, tancat, insisteixo, el cicle electoral, tancats els pactes, ens adonem que per sentit de responsabilitat, perquè són uns pressupostos els més socials de la història, i és cert, però és que a més doten el país d'uns recursos addicionals que li convenen per poder seguir tirant endavant amb aquesta dinamització econòmica, per poder continuar en marxa, per poder tirar endavant tots aquests reptes tan importants que tenim com a país, doncs som capaços tots plegats de donar-nos de la importància d'aprovar aquests pressupostos. I finalment, amb consensos. Jo abans també els deia els grans consensos de país. Nosaltres també hem fet, per la nostra banda, una sèrie de taules que penso que també són importants. Voldria tornar a recordar la taula de diàleg contra el racisme, que penso que va ser molt oportú en període d'abans de les eleccions, de que tots els partits polítics de la cambra i tots els agents cívics ens posessin d'acord en no utilitzar, doncs, la migració com una arma electoral. Penso que també hem de posar en valor l'acord de representativitat empresarial, que feia anys en els quals Foment i Pimec no hi havia manera de posar-se d'acord, i hem aconseguit que s'hagin posat d'acord. També, si em permeten, no només aquell acord amb les diputacions sobre el tema de la fibra òptica, sinó també amb aquella idea de la mancomunitat cultural. Volem que aquest país tingui una estratègia cultural comuna, no només el govern de la Generalitat, sinó també les diputacions, i per això es va signar un acord la consellera de Cultura, Laura Borràs, amb els presidents i presidentes de les quatre diputacions catalanes, per mancomunar la cultura d'aquest país, perquè fem una estratègia cultural conjunta. I, si em permeten, penso que aquesta també seria una manera de dialogar amb el territori que ens hauríem de plantejar com a país. Diputacions i govern de la Generalitat han de tenir polítiques comunes i hem de tirar endavant estratègies comunes. De fet, és el vell somni del catalanisme, i per tant no hauríem d'estar tan lluny d'aquest objectiu. De moment, pel que fa referència a la xarxa de fibra òptica i a la política cultural, ho hem aconseguit.
I també un tema que em sembla també important, que és la reforma horària. Amb compromisos, avui també en el Consell Executiu s'ha aprovat aquelles recomanacions, aquell acord, aquells compromisos que, per exemple, ens obliguen com a administració pública a no convocar actes més enllà de les 6 de la tarda, a recomanar el tancament dels edificis públics a partir de les 8 del vespre, ja que siguem capaços tots plegats de conciliar millor les nostres vides professionals i personals. I insisteixo en que també tot això ha estat possible gràcies a una gestió rigorosa dels recursos públics, en el qual hem buscat aquesta estabilitat fiscal, hem buscat una gestió el més òptima possible dels recursos que considerem absolutament insuficients per la Generalitat, torno a insistir, amb el dèficit fiscal, amb els deutes crònics, etc. Però amb el pressupost que hem tingut, penso que hem pogut gestionar-lo de manera molt rigorosa. I aquest ha estat un any que acaba amb l'acusació de la Fiscalia, un any que acaba amb un judici que no s'hauria d'haver produït. Avui el fiscal tenia una oportunitat d'or, que era demanar la llibertat immediata, seguint la recomanació de l'ONU, dels presos polítics, i no ho ha fet. Li recordo a la Fiscalia que ell és el garant de la legalitat interna i de la legalitat internacional, i que l'incompliment de la legalitat internacional és també un incompliment. Nosaltres denunciarem aquest fet arreu, nosaltres denunciarem aquest judici farsa arreu, nosaltres estarem sempre, com hem estat durant aquest any, al costat dels nostres companys presos polítics, dels companys que són a l'exili, com hem estat sempre, i nosaltres, i espero el govern de Catalunya, juntament amb la resta de partits polítics que defensen el dret a l'autodeterminació de Catalunya i del poble de Catalunya que vol la llibertat, sabrem tots plegats donar una resposta a unes sentències que, si no són d'absolució, evidentment considerarem que són també unes sentències no només contra els companys que estan sent jutjats, sinó també contra tots els que van votar aquells companys i companyes per tirar endavant el projecte de llibertat i d'independència de Catalunya. Si votar és delicte, jo sóc culpable. I per tant, em sento en les mateixes condicions, em sento sent jutjat en aquests moments per part de l'Estat espanyol. I contra aquest judici per part de l'Estat espanyol faig meves les paraules de l'amic enyorat Jordi Cuixart, que és el jo acuso. I avui més que mai, davant d'aquest escrit de la Fiscalia, l'acusem aquest estat d'aquesta venjança, d'aquesta persecució política i d'aquest incompliment de la legalitat internacional que està portant a una deriva per part de la credibilitat democràtica de l'Estat espanyol que sincerament crec que no es pot permetre. Tots els indicadors sobre els estàndards democràtics de l'Estat espanyol estan sota mínims. Jo demano al president del govern que sortirà, que torni a la taula del diàleg. Allà no ho vam deixar, que és justament amb un full tan senzill de redactar com que en un costat hi ha les pretensions del govern de Catalunya, que és l'exercici del dret d'autodeterminació dels catalans, i l'altra la proposta que el govern d'Espanya tingui per Catalunya, que la desconeixem. Després de tot aquest any, jo no sé què vol el govern d'Espanya per Catalunya. Que ho posi i que hi hagi una figura d'un relator perquè pugui donar coneixement de què és el que anem negociant uns i uns altres. Tenim un país en marxa i tenim un país a punt. Això ho hem fet durant aquest any i durant els anys precedents. I res més. Moltes gràcies per la vostra atenció. Estic a la vostra disposició per les preguntes que pugueu tenir. Em sembla que comencen primer els companys de la ràdio. Sí, president. Jo li voldria preguntar, Arran ara comentava el judici, com heu vist aquest escrit de conclusions de la Fiscalia, especialment quan diu que el 2017 hi va haver un cop d'estat per liquidar la Constitució a Catalunya. També li voldria demanar sobre el balanç que fa d'aquest any. Fa un any vau fixar com un dels objectius primordials de la legislatura la restitució de Carles Puigdemont a la presidència de la Generalitat. Què se n'ha fet ara que els plans del president Puigdemont passen per fer d'eurodiputat d'aquest objectiu i si encara us veieu com un president provisional?
i d'altra banda un dels temes que pot incloure el diàleg amb l'Estat podria ser la negociació d'un nou model de finançament per Catalunya? És una pregunta ben aprofitada, perquè són diverses preguntes. Sobre la, sobre l'escrit d'acusació de la Fiscalia, m'hi acabo de referir. L'oportunitat avui de la Fiscalia era demanar la posada en llibertat immediata, tal com li ha demanat l'ONU al govern i al Regne d'Espanya. I tal com nosaltres vam demanar, com saben, quan vam aprovar el Consell Executiu de la setmana passada, el Consell Executiu Extraordinari, d'instar a la Fiscalia de que ho fes i d'instar al govern del senyor Pedro Sánchez de que ho fes ell també a la Fiscalia i a l'Advocacia de l'Estat. Aquest incompliment de la legislació internacional, com tots els incompliments que l'Estat espanyol està incorrent en aquest judici farsa, se li girarà en contra. El president Puigdemont continua sent el president. I el president Puigdemont ha decidit ara que per internacionalitzar, per fer arribar la veu del 1 d'octubre i per tant els anhels de llibertat del poble de Catalunya, era interessant ser-hi des del mateix cor de les institucions europees. I per tant, allà serà, el 2 de juliol. I jo només puc que donar-li tot el suport, com he fet fins ara, en totes les decisions que pren. No m'he sentit mai un president provisional. Referèndum d'autodeterminació per Catalunya, d'una negociació política sobre aquest referèndum bilateral amb el govern d'Espanya, amb el govern del Regne d'Espanya, amb la figura d'un relator. Som aquí, no ens vam aixecar pas nosaltres. El senyor Pedro Sánchez va decidir, davant de la convocatòria d'una manifestació de l'ultradreta i d'una certa, diguem, revolució de la vella guàrdia socialista, de que no volia seguir per aquest camí. I va decidir doncs, convocar eleccions. Jo tinc un mandat, que és el mandat del 21 de desembre. Ell en té un altre, que és el del 28 d'abril. I tots plegats, també, si em permeteu, en tenim un tercer, que són les eleccions municipals i les eleccions europees, que donen també una imatge de on se situa tant Catalunya com Espanya. No? Penso que cada un de nosaltres ha de ser conscient de quin és el seu mandat i quina és la seva responsabilitat. Jo li demano al president espanyol que tingui ara el coratge d'afrontar el repte que el món sencer li demana, que és que s'assegui a dialogar amb el govern català l'exercici del dret de l'autodeterminació, que aquest és una qüestió política que s'ha de respondre i resoldre políticament. I per tant, nosaltres estem aquí. Sí, bon dia, president. També des de les cabines de ràdio, aquesta tarda comença reunint-se amb les entitats sobiranistes, amb l'ANC i amb Òmnium, aquesta roda de contactes que va anunciar. Voldria preguntar-li si en aquesta reunió vostè com a president hi va amb alguna proposta sobre la taula o són reunions, diguem-ne, obertes, i si es tracta només de buscar, diguem-ne, una resposta pel moment que arribi la sentència del judici del Suprem, o la mirada va més enllà d'aquesta resposta. Una segona qüestió molt ràpida sobre les qüestions que ha presentat. M'ha cridat l'atenció aquest nou model de relació bilateral amb les comarques, de tu a tu. Això vol dir que d'alguna manera es qüestiona el funcionament dels consells comarcals? En aquest punt en poden haver estat, diguem-ne, ineficients? Sobre el tema que vaig avançar en la comissió, en la sessió de control del govern del Parlament de Catalunya, efectivament, iniciem aquesta ronda de contactes amb les entitats civils, però també socials, econòmiques, que tenen un compromís amb el dret a l'autodeterminació de Catalunya, aquell 80%, i amb els partits polítics també que el defensen. Jo penso que és que no és un tema del president de la Generalitat, és un tema de país. Necessitem una resposta de país a un judici de país. Abans els deia que crec que no és un judici només contra els companys i companyes que estan sent jutjat, és un judici contra el dret a autodeterminació de Catalunya. I abans, perdó, he contestat una pregunta sobre l'escrit d'acusació de la Fiscalia, que deia que era un cop d'estat. És estrany parlar de cops d'estat quan són tot el procés que porta a la celebració convocatòria del referèndum, tot és un procés
que s'aprova per majoria absoluta en el Parlament de Catalunya amb llum i taquígrafs, i per tant és, si em permeten, un cop d'estat una mica estrany, no? Respecte a les entitats que avui començo, efectivament, amb Assemblea i amb Òmnium, jo vaig dir que volia escoltar, perquè, insisteixo, hem de donar una resposta conjunta de país. Com va ser el 1 d'octubre? El 1 d'octubre és una resposta conjunta de país, i el 3 d'octubre també. L'1 i el 3 d'octubre són dues respostes conjuntes de país. I ara tenim al davant, si em permeteu, doncs, un altre repte colossal, que és, davant del judici al dret a l'autodeterminació de Catalunya, com responem. I penso que val la pena que tots plegats ens escoltem, i escoltem quines són les solucions d'uns uns altres, i si em permeteu també, per prudència i per respecte a les converses que tindrem, doncs jo ho deixaria aquí. Respecte a l'altre tema del país viu, d'aquesta nova relació amb les comarques, potser no m'he acabat d'explicar del tot bé, ho lamento, és evident que això passa a través dels consells comarcals, però sí que volem que aquesta interlocució d'alguna manera sigui molt més directa amb el que és el govern de la Generalitat. Insisteixo, potser és per les visites que he pogut fer arreu del territori durant aquest any, sempre molt, molt gratificants, però em preocupa que en determinats comarques de Catalunya es vegi la Generalitat com una administració llunyana, o el govern de Catalunya com una administració llunyana. Em preocupa perquè també nosaltres hem tingut greus problemes pressupostaris, no com altres administracions, i per tant penso que establir aquesta relació directa, que s'ha de canalitzar després a través dels consells comarcals, però també d'agents civils, socials i culturals del territori, perquè ha de ser uns compromisos que prenguem àmpliament compartits, uns consensos, que ens permetin trobar per la Terra Alta quins són els seus reptes i què és les millors solucions que li podem donar, que segur que no són els mateixos pel Pallars Sobirà, segur que no, o per l'Alt Urgell, i per tant hem de ser capaços de trobar aquesta nova manera d'articular-nos. Bon dia, president, aquí a les cabines de ràdio encara. Insistint en la pregunta d'abans del company, més enllà de com avanci la negociació per un referèndum d'autodeterminació, m'agradaria saber si el govern està disposat a participar de fòrums multilaterals amb altres comunitats per la reforma del sistema de finançament, si és que el govern espanyol decideix posar-ho en marxa un cop estigui constituït. Això d'una banda, i d'altra, m'ha semblat que lligava la presentació dels pressupostos una altra vegada a com quedin els pactes postelectorals. No sé si pensen fer-ho només si Esquerra i els Comuns assoleixen, per exemple, un acord a Barcelona, si aquesta qüestió hauria d'entrar precisament en les negociacions de la ciutat de Barcelona o d'altres en general. Quin escenari imagina vostè? Ja vam deixar clar que la relació que nosaltres volíem mantenir amb el Regne d'Espanya era una relació bilateral, de govern a govern, i aquesta és la relació que seguirem mantenint. Respecte al tema de les negociacions pressupostàries, quan jo parlava de tornar a obrir, doncs, per responsabilitat de país, és que em sembla que en aquests moments, ara mateix, davant de la situació de negociació i de pactes que hi ha, no és el millor moment de sortir amb una proposta de pressupostos, sinó que hem d'esperar, hem de tenir la prudència d'esperar com acaben aquests pressupostos, senzillament, no estic condicionant-los a res, que acabi aquest període de discussió i de pactes per, un cop asserenats i tenint la fotografia clara, poder senzillament tornar a presentar, doncs, aquests pressupostos. Si va més enllà la pregunta i em diu, escolti'm, vostè com veu la política de pactes? Doncs jo li voldria contestar que davant d'una operació d'estat com la que nosaltres estem veient per evitar alcaldes independentistes i sobretot per evitar un alcalde independentista a Barcelona, nosaltres hem de donar una resposta de país. I per tant, alcaldes independentistes i governs independentistes. Aquesta és la nostra posició i la meva personalment. Sí, president, no sé, ha acabat, sí. Jo li volia preguntar si, bueno, avui fa un any, no, d'aquesta legislatura, li volia preguntar dues qüestions. Una, si té previst acabar aquesta legislatura, si té previst convocar eleccions al Parlament de Catalunya després de coneixement de les sentències,
És a dir, si té previst aquestes dues qüestions, o bé pensa i creu que la legislatura, aquesta 12, penso que és 12 la legislatura, s'acabarà. Gràcies. No, jo no tinc planejat convocar eleccions i, tal com vaig dir en el discurs d'investidura, aquesta és una legislatura que nosaltres plantegem fins a la Constitució catalana, però que hi ha un punt d'inflexió, que són les sentències, i precisament per això obro aquesta ronda de contactes per tal de veure quina és la proposta en la qual tots poguéssim trobar aquella unitat estratègica, insisteixo, com va tenir aquest país, que és el moment de més determinació, que és quan vol autodeterminar-se, que va ser el 1 d'octubre i el 3 d'octubre. Per tant, anem a veure si som capaços de trobar aquest punt d'unió estratègica ara que també ha acabat aquest cicle electoral i davant del repte que suposa que s'estigui jutjant el dret a autodeterminació dels catalans i que no es compleixin les resolucions dels organismes internacionals de l'ONU. I per tant, en aquest sentit, a veure com van aquestes converses, però jo no tinc previst convocar eleccions. President, aquí. Sí. Escolti'm, no sé si se n'adona que vostè no ens ha fet un balanç, no ens ha fet un balanç de govern, ens ha fet una declaració d'intencions, perquè d'aspectes concrets n'hi havia molt pocs. Si vostè vol dialogar amb el territori, em sembla molt bé, però això no és obra de govern. De fet, perdoni, vostès han aprovat només, em sembla, 3 lleis. Jo ja sé que no s'ha de valorar un govern per el volum legislatiu, però jo crec que manca lideratge, això de veritat. I després una altra cosa, dono la sensació que vostès encara no toquen de peus a terra. Miri, president, vostès van fer un ordre gol estado, allò d'intentar declarar la independència amb el 47% dels vots només, i vostès el van perdre. L'Estat va prendre les mesures que considera a l'Estat que ha de prendre. Vostès no creuen que han d'assumir d'una vegada per totes que el procés no ha anat enlloc? Perdoni, vostè avui no ha parlat ni d'independència ni de república. Ara l'objectiu és fer un referèndum. Demana un relator amb el president del govern espanyol, que ell òbviament considera que vostè és president d'una comunitat autònoma. Això de relator no ho té ni el Trump quan es reuneix amb el líder nord-coreà. Vostès no creuen que han d'assumir d'una vegada que, primera, no es pot fer la independència només amb el 47% dels vots, fins i tot encara que les europees hagin arribat al 50%. I després altres coses, és a dir, assumir també, per exemple, que els fiscals estan per acusar. Jo crec que s'hauria d'intentar treure els presos que estan sent jutjats amb el Suprem amb els menys danys judicials possibles, però és que vostès tampoc ajuden. Perdoni, sé que no és una pregunta, és una inquietud, però vostè ha dit, escolti'm, estem a favor del diàleg. Això, sí. Perdoni, no és veritat, perquè vostès van a pinyó fixa. Vostè sempre diu, no, diàleg, s'han aixecat els altres. Bueno, i perdoni, li diré una última cosa. Sí. Un president del govern espanyol, es digui Mariano Rajoy, José Luis Rodríguez Zapateros o Pedro Sánchez, difícilment acceptarà un referèndum d'autodeterminació. Això no és Anglaterra, entre altres raons, perquè a Anglaterra no tenen Constitució. I vostè ho sap, vostè que és un home llegit, tot això que li estic dient, vostè ho sap, i a més sap que ens coneix, perdoni, li parlo amb tota franquesa perquè vostè i jo fa anys que ens coneixem, però vostè tot això ho sap, vostès no poden continuar venent al seu electorat que això va endavant, que la independència està a tocar, que no sé què, que perdoni, que Espanya, quan diuen que Espanya és com Turquia, això a Europa no s'ho creuen, perdoni, i quan diuen la ONU, no és la ONU, la ONU és si el Consell de Seguretat o l'Assemblea General hagués aprovat una resolució sobre la independència de Catalunya, per exemple. Però ho ha aprovat un grup de treball. La sentència del Tribunal de Drets Humans d'Estrasburg, que és més important perquè és una sentència judicial, adoptada per unanimitat, vostè l'oblida sistemàticament. La va oblidar a Sitges i avui la torna a oblidar. Vostès, en sèrio, no, ja sé que no és una pregunta i li estic fotent un míting polític, però vostès s'han aterrat una vegada perquè aquest país l'han portat al límit. Vostès no poden portar la independència, no poden intentar fer la independència amb només el 47% dels vots perquè aquest país es trencarà. Gràcies, perdoni. No, jo respecto les seves inquietuds, espero que també vostè respecti les meves. Jo, després d'unes eleccions europees en les quals les dues forces que donen suport al govern treuen un 50% de vots, quan normalment les eleccions europees s'aprofita a molts països europeus doncs, per castigar els governs que estan en exercici, doncs, com pot imaginar-se, no només és una alegria per aquest govern, que se sent reforçat en seguir tirant endavant amb els seus objectius que ha tingut des del començament, sinó que constata que l'independentisme segueix creixent. I per tant, estic molt content de que en aquest sentit les nostres inquietuds no acaben de convergir. Jo penso que
si vam estar discutint aquest document amb el govern espanyol, per què no podem continuar-lo discutint? És a dir, quan jo dic que vull un referèndum d'autodeterminació, és perquè em sembla que és una possibilitat per resoldre políticament el conflicte que té Catalunya i Espanya. Però és evident que aquest govern té com a objectiu arribar, i per això vam crear el Fòrum Cívic i Social, arribar a la Constitució Catalana. Amb aquest punt d'inflexió que hi ha en les sentències, i penso que he sigut sempre prou transparent com per explicar el moment en què ens trobàvem. No crec que altres governs de la Generalitat s'hagin trobat en entorns polítics d'una complexitat com la que nosaltres ens hem hagut de fer front. Però hem estat molt transparent, ens han dit sempre, inclús en els moments en què estàvem negociant amb l'Estat, quin era el punt en què ens trobàvem. I aquest exercici de transparència el farem sempre. Llavors, bueno, jo és que ara hauria de rebatre-li molts temes, però un sí que li vull rebatre. No? Diu, no, és que el fiscal ha d'acusar. No, el fiscal defensa la legalitat. El fiscal, la seva missió és defensar la legalitat. I per tant, defensar també la legalitat internacional. Defensar president, la legalitat vostès la van saltar, la legalitat. Bueno, jo... Nosaltres, en el govern, en el Parlament, que va tirar endavant les lleis de transitorietat i la llei del referèndum, insisteixo, sempre en un procés democràtic, havent-se votat l'any 2015 i havent tingut les forces independentistes una majoria per tirar endavant el seu programa, que anava a la DUI directa, aquell programa, i que després muta a referèndum, val? Però tot aquell procés, tot el procés es fa de manera transparent, oberta, democràticament votat pel Parlament de Catalunya, que és on rau la sobirania del poble de Catalunya. Bon dia, president. Sí. Vostè parlava de pactes, d'aliances postelectorals després de les eleccions municipals, deia que vostè defensa la necessitat que hi hagi un alcalde independentista a l'Ajuntament de Barcelona. Avui, des d'Esquerra Republicana, s'ha ofert a Ada Colau un pacte exclusiu entre tots dos que deixi fora Junts per Catalunya. Vostè entén que una aliança d'aquest tipus d'Esquerra amb els comuns a l'Ajuntament de Barcelona podria fer trontollar l'estabilitat del govern de la Generalitat? Jo li repeteixo el que li he dit abans. Davant d'una operació d'Estat, resposta de país. Per tant, alcaldes independentistes i governs independentistes arreu del país, i això val per tots, val per la meva coalició, Junts per Catalunya, val per Esquerra i val per la CUP. Jo ho veig així, no ho puc veure d'una altra manera, com independentista no ho puc veure d'una altra manera. Sí, m'agradaria preguntar un dia, president, vostè ja va fer a la sessió de control de la setmana passada mà estesa a la formació dels comuns per tornar a la taula de negociacions per aprovar uns pressupostos. Entenc que amb aquest ambiciós balanç de que fa vostè d'any de govern es necessiten aquests pressupostos i està parlant de que un cop tancat aquest cicle electoral espera que tornin. Durant aquest temps hi ha hagut algun tipus de negociació o quan es planteja el govern tornar a seure's amb alguna d'aquestes formacions per aconseguir la majoria i aprovar aquests pressupostos? No, durant aquest cicle de debat electoral no hi ha hagut contactes institucionals de cada lloc, etc. Doncs que tinguem l'oportunitat una altra vegada, insisteixo, per responsabilitat institucional, per responsabilitat amb el país, per rigor, perquè són uns pressupostos que convenen al país, que tinguem l'oportunitat de poder-los tornar a posar sobre la taula. Senzillament hem dit que esperem a veure com acaba aquest escenari per tenir la tranquil·litat per poder entrar a debatre'ls. Disculpi, sí, president. La senyora Sorpres, té una pregunta? Ah, perdó, sí, i tant, sí, sisplau. Una pregunta molt important, comenta el senyor. Volem viure amb llibertat? És el que es comenta. Però què ha passat al Congrés i al Senat? Perquè hi ha diputats que se'ls ha suspès el seu càrrec. També el Parlament Europeu no ha donat l'accés a diputats que han guanyat democràticament. És una situació realment que pot afectar directament a Catalunya. I sembla que no aconseguirem mai una república. Nou eleccions. Vostè comenta que vostè és el 131è president de Catalunya i fa 80 anys
el president Lluís Companys, abans de ser fusellat, va dir: la societat catalana tornarà a patir, tornarà a lluitar i tornarà a vèncer. Vostè, com aquest president 131 que és, vostè continua amb aquesta filosofia? Què opina sobre aquesta frase que va dir en aquella època el president Lluís Companys? És una frase que honora el president Companys, sense cap mena de dubte. És una frase que recordarem sempre. De fet, aquesta frase la fa, crec, si no m'erra la memòria, quan torna de la presó després dels fets d'octubre. Ell és alliberat, fa una entrada triomfal a Barcelona i és aleshores que em sembla que diu aquesta frase. La frase que diu, o les paraules que diu quan és afusellat a Montjuïc, és per Catalunya, i es descalça. Jo només puc veure que l'independentisme creix elecció rere elecció, fins a haver arribat al 50% de vots. És que això són dades. És que són les mateixes dades que jo presentava de la situació econòmica del país. Clar, podem discutir moltes coses, de moltíssimes coses, però comencem a parlar sobre dades. Llavors, escolta'm, aquest país creix el seu PIB? Sí. Redueix l'atur? Sí. Batem rècords d'exportacions? Sí. Augmentem la creació d'empreses? També. Doncs escolti'm, és que això són dades. Si algú em posa sobre les dades, sobre el paper, unes altres dades, que diu, no, miri, escolti'm, és que el PIB s'està enfonsant, és que està pujant l'atur, és que no sé què, jo no puc venir aquí a traslladar-vos aquestes xifres. Com totes les xifres que he traslladat. No, quan ara em comentava, no, això no és una exposició de balanç de govern. Em sembla que he donat totes les xifres del món, de tots els plans d'ocupació, d'habitatge, d'educació, fins a uns detalls que potser han sigut massa concrets i lamento haver-los potser haver avorrit en algun moment, però he volgut fer aquest punt de baixar les dades. Per tant, parlem sobre dades. On és l'independentisme? Quines són les últimes eleccions? Eleccions europees, 50% de vots. És que no desapareixerà. És que l'independentisme no desapareixerà. I per tant, en aquests moments, em sembla que el més raonable és que qui té ara el mandat que li ha donat el 28 d'abril el nou govern espanyol ha de tenir el valor i el coratge per afrontar aquesta realitat. President, bona tarda. Sí, bona tarda. Hola. Perdó. Perdó. No us veig. Vale. Sí, vostè demana coratge al president Sánchez. Jo volia saber, de cara a la sessió d'investidura del que probablement serà candidat, a l'independentisme quines condicions hauria de posar per plantejar-se una eventual votació que no sigui no, o sigui una abstenció o bueno, un vot favorable, que veig improbable, però quines condicions mínimes hi haurien d'haver per poder negociar un possible suport a la investidura o abstenció? Em permetrà també que, per respecte als grups parlamentaris, no sigui massa explícit en aquesta qüestió, però sí que també recordi que quins van ser els motius per votar que no a la tramitació dels pressupostos del govern espanyol. Si es va votar que no aleshores a la tramitació d'aquests pressupostos per X raons, doncs entenc que deuen ser raons suficientment vàlides per el que serà la investidura del president Sánchez. No? Bona tarda, president. M'agradaria preguntar-li sobre dues qüestions de la gestió d'aquest primer any. Una és la promesa de reactivació de les lleis suspeses pel Constitucional. Sí. Com vostè sap, hi va haver una moció fa un any al Parlament que donava un termini de 6 mesos. Sí. Vostè, en el debat de primer en la conferència del Teatre Nacional, s'ho va fixar com a prioritat. En el debat d'orientació política general al Parlament l'octubre va dir que ho faria abans de final d'any. Després, al gener, vam saber d'un altre calendari i ara fa poc, en unes setmanes, en el calendari d'aplicació legislativa es parlava del segon semestre. Avui ens ha parlat vostè d'agilitzar-ho. M'agradaria saber, en concret, de les 4 lleis de l'òmnibus d'aquest paquet de 12 o més de 12, aquestes 4, que inclouen una no menor com la de protecció social, quan preveu el govern no portar-la al Parlament sinó aprovar-la definitivament? I per altra banda, una altra de les qüestions importants d'aquest mandat en l'àmbit de l'agenda social és l'aplicació de la renda garantida de ciutadania. Com vostè sap, els promotors d'aquesta iniciativa legislativa insisteixen que segueix sense arribar a beneficiar a tants beneficiaris com era els que rebien la renda mínima d'inserció, que era la prestació prèvia. M'agradaria saber si hi ha voluntat d'esmena i alguna autocrítica al respecte. Gràcies. Sí.
Ja li dic que fem un balanç positiu de la tramitació de les lleis suspeses pel Tribunal Constitucional, perquè també hem de reconèixer, certament, que respecte als calendaris que s'havia fixat en el Parlament de Catalunya, doncs en algunes ocasions doncs, efectivament hi ha hagut un endarreriment, li reconeix, és obvi. També és obvi que la situació política del país doncs, a vegades és d'una complexitat tal que ha alentit la presa d'algunes decisions que lamento, evidentment, però el balanç en general jo el veig positiu, és a dir, hem recuperat la majoria de les lleis i les altres les tenim ara pendents de tramitació parlamentària a través d'unes esmenes que incorporarem a diferents projectes de llei. Per tant, cada una d'aquestes té una resposta diferent, però vaja, jo sóc optimista en pensar que en el proper trimestre doncs puguem tenir ja aquestes altres lleis també recuperades a l'espera d'aquelles altres dues que li he dit que estaven encara sent debatudes i que esperem la sentència del Tribunal Constitucional i que hem d'esperar-la almenys en positiu, no? Respecte a la renda de ciutadania, renda garantida de ciutadania, jo les meves xifres són les següents, és a dir, el pressupost de la renda mínima d'inversió era de 170 milions i ara invertirem 380 milions de pressupost en la renda garantida. És a dir, hem fet un esforç molt considerable. Si hi havia, també, si em permeten, 77.000 beneficiaris de la renda mínima, ara resulta que tenim el doble. A febrer del 2019 tenim 120.000 persones, un increment del 92% respecte a la població coberta anteriorment per la RMI. Que no és suficient? No és suficient. Que necessitem més recursos? Necessitem més recursos. Sí, sempre anem a per allà mateix. És evident. Continuen sent reclamacions legítimes. Nosaltres, d'alguna manera, responem i fem l'esforç màxim que pot fer el govern en cada cas, fins i tot doblant les previsions a el que era anteriorment la RMI, la mínima d'inserció, però sí, jo li he de reconèixer que això, aquest país genera els recursos suficients com per atendre millor la renda de ciutadania garantida. Aquest país genera els recursos suficients com per tenir un corredor mediterrani en marxa des de fa no sé quants anys. Aquest país genera els recursos suficients com per no haver de patir amb les convocatòries escolars. Doncs clar que sí. Si només que baixéssim un 4 punts al dèficit fiscal, pràcticament doblàvem les polítiques socials en aquest país. És que és així. El tema és d'una immensa gravetat. I a pesar d'això, i a pesar del constrenyiment que tenim, a pesar de tenir un estat en contra, com és el que tenim, aquest país està en marxa. I aquest país està a punt, però clar, podríem estar molt més a punt, podríem tenir doncs, uns lideratges en aquest país, al món, en veu pròpia, en molts sectors, en biomedicina, en tecnologia, etc. I a pesar de tot, estem a davant. Doncs imagineu-vos el que podria ser, aquesta va ser una pregunta que jo vaig llançar als empresaris del cercle d'economia, imaginin-se vostès de recuperar 4 punts del dèficit fiscal, no? Imaginin-se vostès que poguéssim gestionar tots els recursos en el país. Jo, ara m'esplaio un momentet, però sabeu que durant molts anys vaig estar treballant en una empresa privada. Sempre els faig la mateixa pregunta als empresaris d'aquest país. Escolta, imagina't vostès la seva empresa que surt amb un menys 8%. Escolta, i els seus plans de millores pels seus empleats, de nous reptes al món, tot el que et puguis imaginar, com s'ho farien? Aquest és el problema, és un dels problemes enormes que té aquest país. President, aquí. Perdó. Sí. Jo, com vulgueu. Voldria saber, vostè demana al govern espanyol coratge i el demana que segui de nou a la taula de diàleg, però amb vista del que ha passat fins ara, amb la mà estesa no hi ha hagut prou. No sé si el president de la Generalitat o el govern té algun pla, té alguna proposta, pensa fer alguna cosa per intentar forçar
que segui en, aquest, en aquesta taula de diàleg? Els catalans només tenim dues coses, que és nosaltres mateixos i quan no ens peguen per anar a votar, el vot. I per tant, nosaltres hem de seguir en aquest camí indeturable cap a la república i la independència amb la radicalitat democràtica sobre la taula, acusant l'Estat de totes les vulneracions dels drets humans i de la degradació democràtica. Jo, que vaig també intentant arreu d'Europa, Estats Units, és importantíssim que jo pugui sortir amb la bandera del diàleg i amb la bandera dels drets civils i dels drets humans. Jo penso que això és, diguem, una combinació que ens farà guanyadors. Si no sortim d'aquest camí de la democràcia, de la justícia, dels drets humans, del respecte escrupolós als drets humans i als drets civils i el dret de l'autodeterminació entès com un dels drets humans col·lectius, aquesta és una combinació guanyadora. És que n'estic absolutament convençut. Sí. Sí, quería recuperar el fiscal en esas conclusiones, lo ha dejado muy claro, dice que en Cataluña hubo un golpe de Estado y que se ejerció la violencia. Sí, yo pienso que el fiscal ha desaprovechado una ocasión excelente hoy para pedir la libertad inmediata de nuestros compañeros que están en este juicio farsa y atender la resolución de la ONU que le pide exactamente eso, pide al Reino de España que deje en libertad a los presos políticos. Él es el garante de la legalidad y, por tanto, tendría que, de motu propio, haber solicitado esa inmediata libertad. Yo no puedo compartir en absoluto este escrito de acusación del fiscal. Me parece, además, extremadamente grave que se acuse de haber ejercido la violencia. Pero por el amor de Dios, si todos sabemos lo que pasó, tanto el 20 de septiembre como el 1 de octubre, si sabemos quiénes fueron los que fueron pegados, ¿eh? Y que por lo tanto, ante este escrito de acusación absolutamente surrealista y falto de toda la verdad objetiva, yo no puedo más que estar en contra absolutamente y lamentar que no se atienda a los requerimientos que desde organismos como la ONU y en base a la legislación internacional se están haciendo al Gobierno de España. Sí, hoy ha hecho aquí un discurso bastante triunfalista, pero no ha hablado de las protestas con las que se ha encontrado en la calle durante este año. Tampoco me queda claro cuántas leyes han aprobado, si son dos, si son tres. Y tampoco ha recogido las palabras de los empresarios en Sitges, que le hablaron de parálisis del gobierno catalán durante este año y también de la pérdida de poder económico en Cataluña. Sí, yo creo que sí que he hablado de las huelgas, porque precisamente he puesto por delante uno de los objetivos con los cuales hemos encarado este ejercicio, que es el diálogo, que es el consenso, que es hablar con todos esos colectivos que legítimamente, porque lo he dicho siempre, legítimamente y razonablemente han puesto sobre la mesa una serie de reivindicaciones que este gobierno tiene que atender, pero que no ha podido hacerlo hasta el momento. Y nosotros lo hemos puesto encima de la mesa, hemos hablado con ellos y hemos tirado adelante con esta política de diálogo y de consenso la resolución de estos conflictos. Yo lo he destacado como un hecho positivo. Perdón, luego habían dos temas que... Sí, ¿cuántas leyes finalmente han aprobado? Si son dos... Si son... No, son 21. ¿En este año? Desde el gobierno que hemos enviado al Parlamento. 21 leyes. ¿En este último año? Sí, exacto. ¿Pero que empiecen de cero? Siete proyectos de ley y el resto son decretos leyes. ¿Pero han llegado al final, me refiero? Hemos enviado al Parlamento. Pero usted no me pregunta desde el Gobierno cuántos decretos de ley hemos enviado. Esta cifra. El Parlamento sigue su curso. Nosotros hemos aprobado desde el Gobierno de la Generalitat 21 leyes que hemos enviado al Parlamento para su tramitación. Presidente. Otra cosa es lo que el Parlamento apruebe en su momento. No, pero había otra tercera pregunta. Lo que le decían los empresarios en Sitges, que no recogía el guante, le hablaban de parálisis del gobierno catalán y también que había perdido poder económico Cataluña por culpa del proceso y que lo dejase a un lado. Sí, no sé, creo que usted ha estado desde el principio en la presentación. Yo creo que he sido suficientemente... He querido destacar con cifras, no con opiniones, con cifras, cuál es la foto exacta.
después de este año de gobierno y cuál ha sido la trayectoria durante estos años, las tendencias, tanto en PIB, en paro, en exportaciones, en creación de empresas. Cataluña está liderando todos los rankings, que España está en el 15% del paro y Cataluña está en el 11%. Es decir, creo que todas estas cifras se tienen que poner en valor, porque si no, si no son inquietudes, si no son opiniones, si no son, si me permite también en ocasiones, tergiversaciones, por lo tanto hay que poner las cifras para poder discutir sobre cifras. Insisto, si alguien a mí me enseña que el PIB en Cataluña está decreciendo, si el paro está subiendo, si las exportaciones están bajando, si el Financial Times está diciendo que no inviertan en Cataluña, estoy dispuesto a cambiar mi discurso, pero es que es todo lo contrario. Es todo lo contrario, estas son las cifras que hay. Por lo tanto, mi mensaje no puede ser más que positivo, de un año de gestión rigurosa y que ha permitido continuar manteniendo esa tendencia. Que además he querido poner los gráficos de las tendencias porque me parece especialmente relevante que en pleno proceso independentista este país ha marchado bien. Y eso me parece muy importante también. President, una muy rápida que tiene prisa. Descartaba elecciones anticipadas. ¿Cómo reacciona la sentencia? ¿Descarta también un referéndum, un nuevo referéndum? ¿Cómo reacciona la sentencia? Voy precisamente a hablar ahora con Elisenda Palusía de la Asamblea Nacional y con representantes de Òmnium. Y por lo tanto, de lo que se trata es de saber, entre todos, cuáles son las reacciones de país que creemos que tenemos que adoptar. Muchas gracias y gracias a todos.